Molt CO2 és produït arrel del transport d'aliments. Per quin motiu es transporten aquests si aquí ja en tenim? Perquè la gent vol aliments que aquí no són de temporada i venen de països llunyans. Quina gana que m'ha entrat! Em venen de gust unes cireres. Però en què esteu pensant? Les cireres no són de temporada. Sabeu la quantitat de CO2 que es produeix perquè vosaltres podeu menjar un grapat de cireres? Ala, doncs ara intentaré reduir aquests fruits. Pensa globalment i actua localment, because there's no planet B.